Creo que somos una generación afortunada porque todo está por crear. But the important thing for all of you is that there are no limits to what you can do. Si hay futuro, esto tiene que ver con los jóvenes, y los jóvenes no van a aceptar que no hay futuro. Por lo tanto, tenemos que plantearnos formas nuevas de hacer las cosas. ¿Cómo salió el nombre de Sonrisas de Bombay? ¿Es pot fer voluntariat a l'Índia? ¿Cree que la gente en la India tiene alguna particularidad que aquí no tenemos y sería positivo aprender? Sí, una es sonreír más y lo segundo, la generosidad y la hospitalidad. By working together, ordinary people can create a sophisticated new society, one truly for the people, by the people. A mi m'han transmès que no puc tenir una vida avorrida. Crec que aquest any a mi m'ha servit molt com a motivació. I imagine a future where the only limits on scientific imagination are those of our minds. Muchos ponentes interesantes, moltes idees. Són com píldores de motivació que ens ajuden a seguir endavant. Repetiré cada any si puc. M'ha agradat moltíssim. El món a RAC1 amb Jordi Basté des del Fòrum Impulsa de Girona. Hay que equivocarse, es la única forma de innovar. Però compro llibertats i ara sóc molt feliç. When you design a technology, you try to make it so that it's extensible and other people can build on top of it. Over 550 million people using the website, but only 200 employees. So it's one of the most incredibly high-impact charitable organizations in the world. He podido compartir experiencias con gente muy experta en los Close Encounter y en las Open Sessions. También conoces Girona, que yo de Girona lo conozco por el fórum. M'ha agradat moltíssim aquest any el valor que s'ha donat al compartir. Són coneixements nous i noves formes de treballar que crec que utilitzarem. Tota la gent que té grans idees i les comparteix pot evolucionar moltíssim. Llavors, a l'hora que evoluciones, també fas evolucionar el teu entorn social, que és el futur. Bàsicament veníem a poder parlar amb gent que ens ajudés a tirar endavant el projecte que estem iniciant. La veritat és que m'han dut bastant bones sensacions. El que s'agraeix molt és aquesta plataforma que han fet com un tipus Facebook, per dir-ho d'alguna manera, en el qual pots fer precontactes. Llavors, per fer el primer contacte, la primera introducció, ha anat molt bé. Intentar dur endavant els nostres projectes com a emprenedors que som.